Sílvia, és educadora social de Lledoners. Ens presentarà la intervenció interdisciplinària en famílies, que tot i que normalment pensem en els treballadors socials quan pensem en això, hi ha moltes coses que podem fer en aquest sentit i ella us explicarà una mica el que s'està fent a Lledoners. Soc educadora del Centre Penitenciari Lledoners i estic avui aquí per explicar-vos un programa que es diu Intervenció Interdisciplinar en Famílies. Aquest programa el vam crear conjuntament una psicòloga, una treballadora social i jo fa aproximadament un any i mig i ja l'hem dut a terme en tres ocasions al centre i la veritat és que estem molt contents del resultat. Ara? Sí? Vale. Bueno, com a objectius d'aquest programa tenim donar informació a les famílies sobre el funcionament i la dinàmica del centre penitenciari Lledoners, donar suport emocional i oferir un espai d'ajuda mútua, ja que bueno, el fet de tenir un familiar ingressat a un centre penitenciari, doncs això genera a les famílies doncs una sèrie de sentiments i d'emocions que van pensar que era bo tenir un espai on poder compartir i on poguessin expressar doncs, com es senten. No? Per exemple, en una ocasió ens vam trobar una dona que ens va explicar que el seu fill estava a presó i que ningú del seu barri ni del seu entorn d'amistats sabia, no? Ja que bueno, doncs per ella era com una vergonya. No? Llavors, el fet de tenir un espai on poder explicar això, doncs ella se sentia molt més alliberada. No? També informar de l'itinerari de rehabilitació dins de presó, implicar les famílies en el procés de canvi de l'intern, i entendre l'internament com un temps de reflexió, canvi i tractament, i no tant com un càstig, no? Que a vegades també doncs, és el que la gent pensa. No? Vam voler que les famílies veguessin aquest temps que tenen les seves famílies privats de llibertat, doncs és un temps on poden treballar doncs, aspectes que els han portat a caure a presó. Criteris de selecció. El primer, acceptació per part de l'intern. Si l'intern no vol que la seva família participi, no participaran. És a dir, per més que nosaltres considerem que és un cas que seria important que la família pogués assistir, si l'intern no dona l'okay, no hi ha res a fer. Han de ser famílies de primer grau de consanguinitat o parella sentimental estable. Han de ser interns classificats en segon grau de tractament. Vam posar també aquest ítem interns amb trajectòria penitenciària irregular en els quals s'observa un canvi actitudinal i una bona motivació cap al seu tractament, perquè vam pensar que podem tenir un intern que hagi estat al DERM pagant un primer grau i, bueno, i que ens mostri que té voluntat de canvi. No? Llavors vam pensar que el fet que la seva família doncs, pogués participar podia ser algun motivador per ell. Llavors farem un estudi de possibles famílies i contacte a la treballadora social amb les famílies. Per triar les famílies per participar, en reunió de casos l'equip fem una primera criba. ¿Vale? Llavors, quan tenim les famílies triades, l'educadora parla amb l'intern, l'explica en què consistirà aquest programa i li fa la proposta de que la seva família pugui participar. En cas que l'intern digui que sí, llavors la treballadora social individualment i via telefònica es posa en contacte amb les famílies i els hi dona la possibilitat d'assistir. Vale. Metodologia. El programa inicialment consta de 5 sessions. El que passa que teníem clar que depèn del grup, potser amb 4 sessions tindríem prou o potser ens podíem trobar un grup que necessitéssim 6 o 7. ¿Vale? El que sí no volíem és que s'allargués molt amb el temps. Les sessions es duran a terme de manera quinzenal amb una durada aproximada d'una hora i mitja cadascuna. És recomanable que assisteixi només un membre de cada família i un màxim de 5 famílies. Teníem clar que volíem que fossin grups petits, no? Pel fet de poder treballar molt millor que no si ens trobem un grup de 15 o 20 persones. No? També una altra cosa que era important és que sempre sigui el mateix familiar el que vingui a totes les sessions, que no un dia doncs, vingui la mare o un altre vingui la dona, no? Sempre el mateix. Llavors la metodologia anirà orientada a que les famílies puguin parlar, explicar i expressar-se lliurement, afavorint espais de comunicació i d'escolta activa per part dels professionals envers les famílies i de comunicació entre elles. Vale, ara ja comencem una mica a parlar de les sessions. Una cosa molt important, que el primer grup que vam fer no ho vam tenir en compte, és deixar molt clar tant a les famílies com als interns, que el fet d'assistir a aquestes sessions no comportarà cap benefici penitenciari
extra, diríem. ¿Vale? Ens vam trobar doncs, una dona que va venir a la primera sessió i a la segona va fer aquesta pregunta. No? Bueno, i què suposarà això pel meu home? Llavors, quan li vam dir que en principi res extra, no va tornar. ¿Vale? Llavors, és millor deixar clar que l'objectiu d'aquest grup no és que l'Inter tingui un benefici penitenciari, sinó que és un altre. Llavors, bueno, agrairem a totes les famílies la seva assistència, presentarem, bueno, presentació dels professionals que realitza la intervenció i explicarem breument quins són els professionals que formen l'equip d'observació i tractament. Recollirem les expectatives que tenen les famílies respecte a aquestes sessions, presentarem els continguts i la metodologia del programa i facilitarem informació de la dinàmica i funcionament del centre. Els explicarem una mica des de que l'Inter arriba al Departament d'Ingressos i se li fa l'acollida, la classificació interior del centre, quins són els graus de tractament, una mica també en funció de les demandes i les inquietuds que ells tinguin. Vale. La segona i tercera sessió normalment són sessions molt emotives, vale? Perquè és on les famílies poden treure tot allò que porten dintre. Vale? Començaran explicant la vivència personal de cada família des de l'ingrés a presó fins al moment actual, és a dir, com els ha canviat la vida, compartir experiències entre els familiars que ajudin a identificar que no estan sols, amb aquest intercanvi poden ajudar i ser ajudats. Bueno, a vegades se pensen que el que estan sentint només ho senten ells o només ho estan vivint ells, i el fet de tenir algú al costat que més o menys estigui sentint o vivint el mateix que tu, doncs els ajuda, no? Potenciar el grup com a eina d'autoajuda i facilitar l'expressió de les emocions proporcionant eines per a l'adequada gestió de les mateixes. Vale. La quarta sessió consisteix en explicar què és un PIT, vale? Els objectius, finalitats, temporalització. Intentar explicar què és un PIT en general, vale? Sense entrar en el cas particular de cada familiar, vale? Perquè això ja ho tractarem més endavant mitjançant el PIT familiar si ho creiem convenient. És parlar en general. Reforçar la importància de la implicació de les famílies en el seguiment del compliment del PIT, explicant què consisteix el permís, objectius, finalitats, deixar clar que el PIT no és una recompensa, sinó que és una eina més del tractament, potenciar la importància de les famílies durant el gaudiment del permís i donar pauta si crea un vincle terapèutic amb els professionals. ¿Vale? És important que expliquin sincerament com ha transcorregut el permís, si hi ha hagut alguna incidència, que no passa res. I la cinquena sessió, que per mi és la més xula, és una sessió que es va fer conjunta familiars, interns i professionals. ¿Vale? Llavors, abans de fer aquesta sessió, vam reunir els interns i els vam fer aquesta proposta, no?, de si volien participar a l'última sessió. Llavors, la idea era que els interns, d'una manera, cadascú de la manera que volgués, agraís a la seva família tot el que estaven fent per ells dia a dia. ¿Vale? És a dir, no sé, un intern va cantar una cançó, va portar la guitarra i va cantar una cançó, un altre va llegir un text, no sé, cadascú de la manera que volgués, però que fos una mica un agraïment de tenir la família dia a dia al seu costat. També els vam dir que no els expliquessin a les famílies, ¿vale?, que fos una sorpresa, no?, que les famílies pensessin que venien a fer una sessió més i que se'ls trobessin a ells allí. Vale, llavors, bueno, com a objectiu era facilitar un espai per tal que els interns puguin expressar als seus familiars la importància que té el seu recolzament en aquest procés d'internament, conclusió i valoracions per part de les famílies i oferir un seguiment individualitzat a cada cas mitjançant l'abordatge del PIT familiar. Pensem que ja que les famílies han fet aquestes sessions, era bo que no acabar aquí, no? Pleguem i ja no us tornem a veure mai més, sinó continuar aquesta feina mitjançant el PIT familiar. Vale? La veritat és que bueno, va anar molt bé, i inclús va haver alguna família que deia que volien continuar, ¿vale?, que era com bueno, una via d'escape, no?, l'anar allí, el poder explicar com se senten, i bueno, volien continuar, però vam dir que aquí s'havia acabat. Bueno, i aquest és el programa. No sé si teniu alguna pregunta. Sí. Gràcies, Sílvia. A la quarta sessió, quan parlem de la cooperació, la comunicació de les famílies sobre la valoració del permís, els hi diem que no passa res, quan realment sí passa alguna cosa. Bueno, si el que no passa res, em referia, és que potser els nervis m'hi han...
que no passa res en el sentit de que si una família, jo que sé, truca a la treballadora social i li diu, mira, és que el meu fill o el meu home ha tingut aquest incident o ha tingut una recaiguda, que tingui la confiança de poder anar i que no només hi haurà un càstig, sinó que hi haurà una feina darrere, no? Em referia en aquest sentit, que no passa res, que poden venir amb tota la tranquil·litat a explicar. Alguna més? No? Sala.